pasa, de que realmente en España siempre ha habido un problema en Cataluña, porque o directamente prohibéis la Generalitat, o cuando existe la Generalitat, todos los seus presidentes, la mayoría, acaban a l'exili o a la presó. Porque realmente la relación de Cataluña y España, si ves no, es complicada, o como mínimo no saben cómo concretarla, ¿no? Has parlat amb gent de la Generalitat, que ya están aquí. No sé, sensació de ràbia, ganes de plorar, què? Indignació, no, ganes de plorar, no, molta indignació. El que passa que els que d'alguna manera estem una miqueta plorant, intentem mantenir el cap una mica fred perquè la gent està molt esvolotada i el que volem és fer les coses com sempre hem fet, mobilitzacions pacífiques i no violentes, i toca tenir el cap fred. Costa, però costa. Us esperàveu que avui acabés passant això? Home, coneixent el fiscal Maza, sí. Però jo, òbviament, i tal com ho diré aquí, si aquest fiscal, que a més a més està reprovat pel Congrés espanyol, tingués la mateixa senya en perseguir delinqüents, allò de perseguir polítics catalans, els que haurien a sota real seria mitja Moncloa, no el govern de la Generalitat. Hi ha una mica de confusió perquè hi ha una manifestació en teoria convocada diumenge, però sembla ser que és diumenge. Dia 12. Dia 12 s'està convocant una manifestació, però no tinc massa dades, perquè s'està improvisant tot. Hi havia molta gent que ja deia que en tot el que estem vivint ara, manifestacions casolades, ja es queden una mica curtes i que demanaven accions més contundents. No sé si és de l'ANC, si ho esteu plantejant. Entenc que sí, però també entomem aquesta situació com una provocació, no? No perdem de vista que el que és més important de tot ara és guanyar sobradament les eleccions del dia 21 de desembre, perquè, òbviament, per nosaltres i per ells ho reconeguin o no ho reconeguin, seran plebiscitàries. I, per tant, no perdem el món de vista, aquest és el nostre objectiu i cap aquí anem. Pel camí ja mirarem què anem fent. Començarem per fer manifestacions normals i ja veurem si fem alguna mobilització més o bé posem tota la carn a la graella per guanyar les eleccions. Tipo una vaga general? Està sobre la taula, però de moment a curt termini no es contempla. Podria dir que considera les eleccions del 21 de desembre legítimes per la situació que la setmana avui hi haurà pot desmembrar, diguéssim, la unitat de sobiranistes? És que il·legítima és tot l'article 155, és il·legítima, és a dir, no tenen potestat per destituir el govern de la Generalitat. Li poden donar instruccions, però no es poden destituir. I, per descomptant, no tenen potestat per convocar eleccions autonòmiques, perquè això, segons la pròpia llei de Constitució espanyola que estan defensant ells, és una potestat del president de la Generalitat i de ningú més. Per tant, són il·legítimes, però nosaltres hi anirem i els guanyarem. Diu poc, però, que s'experimenta la unitat o no? No, en absolut. En absolut. I amb tensions com aquestes encara no enforteixen més. I estic segur que serem una roca inamovible i que no pararem i estarem tots fins al final, fins que el nostre país sigui lliure i no tornarem a tenir mai més un polític català a la presó o a l'exili, que ja està. Molt bé, gràcies.